començar, no? Pues, Oliver, que fa la presentació i ja comencem la nostra estona. Vale? Gràcies. Ah, bueno, i a part de tot, puc parlar abans de tu, no? Primer de tot, s'ha de donar les gràcies perquè arribar a un puesto i sentir-te acollit d'aquesta manera, això no té res. I això pues, té noms i cognoms, es diu Institut Montsià i el seu col·lectiu de profes, els alumnes que us heu implicat, estic, però us ho dic en sèrio, estic emocionat del grau d'implicació que heu tingut a l'hora de muntar tota aquesta història. És un exemple. Jo no conec, mira que passejo el territori, no conec cap territori, fixeu-vos aquí a Catalunya, que un institut organitzi, juntament, en aquest cas el Consell Comarcal, una jornada d'economia. No conec cap. I a més, que ho faci d'una forma tan planera, tan cooperada, posant-hi tant d'acord a les coses, jo, francament, només us puc que felicitar, no sé si he vingut a ensenyar alguna cosa, però m'heu donat una lliçó tremenda. I la veritat estic molt content. I dit això, sorry. Gràcies. Nacho Carrés, la Núria Paricio, avui ha estat Esteve Pintor, i a la tarda tindrem a Alec Rovira. Sempre hi ha un encant que diem nosaltres, que és el fet diferencial. Un fet diferencial com avui de muntar unes jornades d'economia a una aula que un dia normal se fa una classe i avui estem fent una jornada d'economia. I diria jo que en uns metres quadrats tan petits tindré tant de talent i tant de valor humà. O sigui, aquí estem parlant d'una tarimeta que hi ha 4 metres quadrats. Bueno, jo parlaria tenim una concentració molt potent. Tenim que hi ha molt de talent. Ara, creiem nosaltres que no són les jornades d'economia únicament d'un sentit, sinó, com vam veure la primera jornada d'economia quan hem fet a la Galera, que és en doble sentit. La participació de la gent ens aporta moltíssims reconeixements a la gent i des d'aquí podem compartir, treure idees, no donar missatges únicament de com s'han de fer les coses, sinó crear les coses entre tots. En aquesta jornada central parlarem de la innovació social, on participem molt directament les persones i una comunitat educativa com sou tots vosaltres, i incloem també moltíssima part de la joventut nostra. Creiem nosaltres que s'ha de fer aquest procés de transformació no només buscar l'economia com un resultat final, sinó en el camí d'aquesta transformació de cada un de nosaltres crearem els resultats que entre tots volem. Aquí tindrem a la Núria Paricio, que m'explicarà, ell és gerent de Top Raval, m'explicarà la seva experiència en el barri del Raval de Barcelona, en aquestes dinàmiques que han pogut aconseguir des de la societat, en la societat i entre tota la gent, i les transformacions que es poden arribar a fer. Nacho Tarrés, també conegut com a cantant, però a part d'una persona que he tingut el plaer de poder compartir alguna jornada més i on desprèn una energia molt positiva i de transformació, també ens explicarà el seu projecte, entre altres, el de Ireom. L'última vegada vaig dir Ireom, és Ireom. I crec jo que és una jornada per disfrutar-la, perquè tots hi estiguessin i participessin. Sobretot és una cosa que la gent s'hi vagi aquí en plenitud, com a mínim interna, de que ha fet alguna cosa, com diem, que serveix per a posar este granet d'arena a un canvi social que creiem que és tan important. En darrer i també la presència i el suport que ha tingut des d'aquí a l'Ajuntament d'Amposta. Tenim el seu regidor avui a Eros, de Joventut i també d'Empreses i Ocupacions, que el que fem en cada participació de tot el Consell Comarcal és que l'Ajuntament d'Amposta i la seva àrea també està molt. Gràcies. I ara farà la presentació oficial des de Turisme, no? O la farà Mari Carmen i després ho deixo que disfrutéssiu de la jornada. Gràcies. De l'Espai Innovació Social. Primerament parlarà la senyora Núria Paricio, directora de la Fundació Tot Raval des del 2004. Anteriorment va portar el restaurant que tenien els seus pares en el mateix barri i la Fundació té com a objectiu comú la millora de la qualitat de vida d'aquest barri. A continuació parlarà Nacho Tarrés, músic i cantant del grup Gossos,
i coordinador del projecte IO. I, finalment, Carla Sant López, consultor de recursos humans, terapeuta i escriptor. Recordeu que podeu seguir la jornada mitjançant el hashtag Montsià24F. Gràcies i disfruteu. Ensenyar no vol dir necessàriament aprendre. Ens hem passat molts anys ensenyant. No sé si us heu parat amb això alguna vegada. Hi ha gent que ensenya, és a dir, que ensenyar, són excepcionistes, ensenyen, però no vol dir que a l'altra banda s'estigui aprenent. Però avui m'agradaria, és un debat molt més profund, del que, però, i el deixo aquí sobre la taula, però a mi m'agradaria que avui no fos una trobada per ensenyar. M'agradaria que fos una zona per aprendre. I quan parlem amb profes o amb comunicadors de com podem facilitar que l'altre aprengui, doncs en lloc de parlar de relacions que ens vinculen, doncs jo estic aquí i tu estàs allà, doncs ens podríem relacionar d'una altra manera, no? Com nosaltres gestionem la informació? La podem ensenyar de dalt a baix, això és un ensenyament, o la podem compartir? Quan jo comparteixo la informació, estic permetent que l'altre pugui aprendre. Aprendre és quelcom íntim. No t'ho fa fer ningú. És una cosa que passa dintre teu. I quan arribes al coneixement, a l'aprenentatge, t'emociones. Perquè has arribat a una conclusió que abans doncs, no havies arribat. Això no té massa a veure amb l'ensenyament. Té a veure amb altres coses. I, per tant, avui m'agradaria practicar més aquest aspecte de l'aprenentatge que no pas el de l'ensenyament. I per això vaig pensar no portar dos docents, sinó portar a dues persones que volguessin compartir amb nosaltres pues, la seva experiència, la seva història personal, entorn a un concepte clau que és la innovació social. La innovació social és allò que ens permet transformar-nos traient el millor de cadascú de nosaltres. En unes altres paraules, quan altres ens dediquem a ensenyar, jo tinc un discurs i vull que vosaltres el sapigueu. Això és un model. Llavors, el sabreu i el podreu repetir indefinidament. Quan nosaltres parlem d'aprendre, el model és un altre. Jo vull treure el millor de cadascú de vosaltres. Llavors, el que jo us digui tampoc és tan important. Potser el més important serà la relació que s'estableixi, el vincle que s'estableixi entre nosaltres. I tots hem conegut aquells profes, aquells mestres que un dia van voler compartir quelcom més que la informació. Una actitud, un acompanyament, un vetllar per les persones. Quan altres vetllem per l'altre, l'altre aprèn. Avui m'agradaria que fos una experiència de vetllar. Ens podríem vetllar? Podríem contemplar i compartir les experiències que portem nosaltres, doncs bueno, vaig pensar que seria interessant avui convertir aquesta aula en un moment d'aprenentatge amb dues persones especials, que són la Núria i el Nacho. Són dues experiències diferents, però amb un contingut humanitzant molt potent. I evidentment que després hi haurà una manifestació econòmica, sí, sí, i molt exuberant, i molt interessant, i molt rica, però entenem que abans de tot això hi ha un substrat, hi ha un component de projecte, de persones, d'històries compartides, de relats construïts entre persones que tenien ganes de cooperar conjuntament. I bueno, pues, avui us deixo en mans d'aquests dos monstres interessants. Comencem per la Núria.
Bueno, soc la Núria Aparicio, soc un monstre, com diu el Santi, i soc empresària, o era empresària. Jo us explicaré una mica la meva història i explicaré una mica què és el que fem al barri del Raval. Ell m'ha posat massa pressió perquè diu que el que fem és molt extraordinari i jo crec que no, que és bastant normal. Per tant, espero que vosaltres no espereu veure una cosa excepcional, sinó només històries de persones que han cregut en un barri, que han cregut en un projecte i que han estat capaços de construir coses. Suposo que coneixeu, si més no per les notícies, seguríssim, el barri del Raval de Barcelona. Algun de vosaltres heu estat, segur, Plaça Catalunya cap a baix, a mà dreta, a mà esquerra estan totes les botigues guais, a mà esquerra està tot el més. No, perdona, a mà esquerra estan les botigues guais, a mà dreta tot el més. El barri del Raval ha estat sempre un barri marginal, un barri per muralles, un barri que ningú volia entrar, un barri que en els anys 70, 80 van marxar més de 70.000 persones del barri del Raval, i va ser un barri en el que en un moment determinat van decidir fer una gran intervenció. Aquesta diapositiva, he volgut posar algunes coses, molt poques coses, perquè el Sergi em va dir que no molta imatge, més paraula, però sí que crec que és important, si més no, tenir en compte alguna realitat. Aquestes són les dades del Raval avui. Les dades del Raval avui són quasi 50.000 habitants, pràcticament un 50% de població immigrada, immigrada el que entenem per immigrada censada, perquè els fills dels immigrants que ja estan considerats com a catalans són immigrants culturals, tot i que no siguin immigrants diguem, com a tal. No? Per tant, estaríem parlant d'un 60-65% de persones culturalment immigrades, amb més de 30 nacionalitats i, per tant, centre-ciutat, amb molt, bueno, molt estratègic, un espai on pot ser un espai molt bo per aprendre o un espai molt dolent. En el moment de les grans transformacions urbanístiques cap al 2000, no sé si algú de vosaltres coneixeu una mica la història, no? Amb tota aquesta història del barri del Raval, que era absolutament marginal, el primer Ajuntament Democràtic va decidir fer una intervenció integral, perquè era un barri on no baixava la gent podent, ni, bueno, només baixaven els homes a gaudir d'aquelles coses que passaven al barri de Xino, no? Però no baixava ningú més. Per tant, l'Ajuntament va decidir fer una intervenció molt potent i va posar els grans centres culturals de ciutat enmig del barri del Raval. Va fer una intervenció que estava pensada per uns 30-40.000 habitants, que era el que hi havia en aquell moment. Però no es va comptar en què en el 2000 va començar a arribar la tercera onada migratòria. Aquesta tercera onada migratòria, que era gent de tot el món, ja era la tercera onada, dic, perquè el barri del Raval havia estat el lloc on havien arribat les dues anteriors. La primera onada migratòria era la gent de Catalunya, que arribava al barri per les obres de la gran exposició, del metro, etc. La segona gran oleada migratòria, de la que jo soc filla, són els aragonesos, andalusos, murcianos, etc. I la tercera gran onada migratòria va ser la gent de tot el món. En aquell moment, el barri era un espai molt complex i vam decidir un grup de persones, un grup d'empresaris de l'àmbit de l'hostaleria, que és d'on vinc jo, i del món de la cultura, que acabaven d'arribar, que teníem que fer alguna cosa pel barri o marxar, perquè el que no podíem era deixar-nos sense fer res o quedar-nos sense fer res, perquè no era viable, no era possible. Era un barri que estava en el llindar de podem continuar sent una història xula, una cosa potent, un barri on la cultura fos la suma de les cultures, justament aquelles que estaven arribant, i si no fèiem res, possiblement el que passaria és que tothom diversificaria les seves accions i cadascú aniria per la seva. Per tant, va ser en aquell moment que va néixer la Fundació Tot Raval. La Fundació Tot Raval va néixer d'aquesta idea, de la idea de, des de la societat civil, podem fer alguna cosa, podem posar cadascú de nosaltres el nostre gra de sorra per millorar. Benvingudes, és un vot. Per tant, aquesta va ser la idea. La idea la vam tenir unes 20-30 persones, ja deia, des de l'empresariat del barri del Raval i des del món de la cultura. Vam començar a tocar portes, vam començar a pensar què és el que podíem fer. Llavors, quan vam començar a treballar, ens vam adonar que la riquesa que tenia el barri del Raval era brutal. Però brutal vol dir que hi havia un munt d'organitzacions. I la nostra idea era,
si som capaços de posar en una mateixa taula els diferents sectors, a la cultura, a lo social i a l'econòmic, això serà l'hòstia, perdó, no? Perquè tothom treballava de forma absolutament sectorial, lo social amb lo social, lo econòmic amb lo econòmic i lo cultural amb lo cultural. I amb aquesta idea vam començar a treballar. Per tant, vam dissenyar entre tots un projecte compartit i amb una única idea, i és sumar totes les iniciatives i sumar totes les ments i sumar totes les idees del barri per millorar el barri. I això és el que és el barri del Raval. Totes aquestes cosetes de color són museus, grans equipaments culturals, centres educatius, centres de creació, teatres, hotels, empreses, centres religiosos. Tot això, que són més de 300 organitzacions, treballem plegats. Això es diu molt, molt ràpidament, però això vol dir picar molt de pedra. Això vol dir anar a parlar molt amb la gent, anar a explicar molt el projecte, anar tenint en compte, sempre escoltar quines són les necessitats del barri, sempre, sempre pensar com entre tots ho podem millorar i sempre veure en un projecte quines altres àrees poden tocar aquest projecte. Amb aquest barri, treballem d'aquesta manera perquè és l'única manera que ens en sortim. Perquè tothom continua pensant que el barri del Raval és un barri marginal, és un barri on només hi ha prostitució i només hi ha droga. I no és veritat. Hi ha una riquesa brutal. Pot ser que sigui el barri que aporta a la ciutat el producte, el PIB més alt de cultura. Tenim 10 organitzacions, grans organitzacions culturals i més de 100 centres artístics, centres de creació, petites sales que fan poesia, que fan un circuit cultural brutal, però els diaris només parlen de la prostitució i parlen de la droga. Per tant, a nosaltres el que ens interessa és explicar constantment el contrari i com és el barri del Raval, atraure a gent a venir al barri del Raval, pensar que el barri del Raval és un barri especial i ens ho creiem, perquè si no, no ho faríem. I tot el que us he parlat són organitzacions privades, la majoria, excepte els grans centres culturals, que són consorcis, etc. Tots són organitzacions privades. Són empresaris a títol individual, són hotelers, són comerciants o són associacions de fundacions privades. Perquè us feia una idea, la Junta està organitzada amb 15 patrons. Aquests 15 patrons, en aquest moment, són 60 patrons i més de 80 amics i protectors. La Junta està, són 15 patrons, la Junta de Govern, diguem, qui mana, són 5 de l'àmbit social, 5 de l'àmbit cultural i 5 de l'àmbit comercial. Per tant, cada projecte que arriba a la Junta té moltes mirades diverses. Per tant, podem ser molt més creatius. Estem en aquest moment portant 25 grups de treball i més de 25 projectes que tenen aquesta component. Mai és un projecte social, mai és un projecte comercial, mai és un projecte cultural. És un projecte que té sempre una mirada absolutament diferenciada. I perquè veieu, nosaltres ara estem tirant cap endavant aquesta idea, que és el que creiem que pot ser més innovador, que és del territori socialment responsable. Nosaltres entenem que som un territori socialment responsable, no en la línia de què s'està explicant, el territori socialment responsable, perquè nosaltres treballem amb un ventall molt més ampli. Per nosaltres el territori socialment responsable és tot allò que pugui fer qualsevol organització, qualsevol persona, qualsevol veí per millorar el seu entorn. Per tant, des de la contractació de persones per part dels hotels del barri fins a un comerciant petit que li cuina a dinar a una senyora gran que està sola a casa o a comprar la seva bolera, no? Tot això és el que entenem per millorar el barri. Qualsevol acció de millora de barri és territori socialment responsable. I amb aquesta idea hem treballat la inserció laboral amb un projecte que es diu Norai, que és una escola d'hostaleria. Hem fet el trasllat de 3 empreses del barri, en són 62 al FAT i algunes de privades. Hem pintat més de 200 persianes. A més hem fet grafitis, cosa molt estranya a Barcelona. I els hotels, com veieu aquí, estan absolutament ajudant-nos a fer itineraris per joves per la contractació. Amb aquest projecte, aquest any, només del que significa la xarxa, hi ha hagut 74 contractacions, només del que significa la xarxa, a part dels que han fet les entitats de tipus individual. Celebrem, a més, les festes junts. Els musulmans, els jueus, els cristians, tots, perquè la història ens diu que la religió és molt important, tot i que alguns no creiem, però
El barri del Raval és un barri bàsicament musulmà, bàsicament islàmic. Per tant, l'única manera de poder treballar amb ells és entendre que la seva religió és molt important per ells, per tant, per nosaltres també ho és. Llavors, l'única manera de poder treballar plegats és celebrem les festes plegats, per tant, fem l'iftar popular junts, celebrem la Pasqua junts, celebrem les festivitats dels Sikhs junts, intentem fer el que calgui perquè tothom estigui com a casa, perquè tothom es senti que la seva acció és molt important pel barri. Evidentment també les sardanes i tota la cultura catalana, perquè és, no? Són dues vies, no? No és només el que aprenem, sinó també el que nosaltres podem jugar, no? És tot d'importància al barri del Raval. La gent gran del barri és molt important per nosaltres també, per tant tenim projectes que treballen amb la gent gran aïllada, els fem sortir de casa, els portem als hotels, els portem al que dinin, al que mengin en hotel, els portem al liceu, els portem a tot allò que calgui perquè sentim que no és la seva vida, no té importància pel barri, sinó tot el contrari. Els comerços estan super implicats, les biblioteques estan super implicades, això és un projecte de la xarxa de lectura. Això és el projecte Norai, que us deia abans, que és un restaurant escola, i a més a més us recomano que vegeu que aneu perquè es menja molt bé, està al Museu Marítim. L'últim projecte que estem tirant cap endavant és Apadrina el teu equipament, acabo molt ràpidament. Apadrina el teu equipament és els grans equipaments culturals tenien una gran dificultat de com arribar al barri, de com arribar a la gent del barri, no? Obrien les portes, treballaven constantment, a l'Iceu ens donava entrada, nosaltres les repartíem, però era, bueno, anem una mica més enllà. Llavors, ara, en aquest moment, s'estan treballant els 14 centres escolars que hi ha al barri del Raval amb els equipaments grans culturals i han definit línies curriculars completes per treballar o l'art, o la música, o les plàstiques, o el que sigui. Però les escoles i els centres culturals. Per tant, nosaltres li diem apadrinar el teu equipament perquè cada escola pot apadrinar a un equipament, ja sigui el Liceu, el Maga o dos equipaments, per fer un projecte, però un projecte no és un bolet, sinó un projecte que entrarà a la línia curricular de les escoles. I això és una sessió de salut en què donem molta importància, com veieu, a la gent gran del barri, que són aquestes senyores que estan aquí, que tenen al voltant de 80-90 anys, que treballen al teatre, que treballen la música i que són espectaculars. I llavors, com aquesta gent, hi ha moltes del barri del Raval, nosaltres volem que estiguin sempre amb nosaltres. I això és una mica el que és la Fundació Tot Raval. La idea de la suma, la idea de que tothom que estigui al barri té algo molt important que pot aportar, i nosaltres ens dediquem a tocar portes, a picar pedra i a invitar-los a ser partícips dels grups de treball i dels projectes que estem tirant cap endavant. Sí, com m'havien parlat, preguntes, intervencions, votar-les mateixes, eh? Com et dius? Jo sóc Àngel, sóc d'una associació de veïns d'aquí a Imposta i com a associació de veïns voldria que m'expliquessis o si et pots explicar quin encaix tenen les associacions de veïns dins del projecte de Tot Raval. Si hi ha suport, si no hi ha suport, si s'han distanciat, si estan implicades, perquè clar, es parla de temes culturals, però clar, el dia a dia de viure i el veí, jo crec que també és una part que ho podem dir. Nosaltres tenim un problema amb l'associació de veïns. Problema, sí? Un problema. Problema? Sí, amb l'associació de veïns. L'associació de veïns del barri del Raval és una associació dels anys 70 que des dels anys 70 no ha canviat de president. No ha fet mai de la seva vida una assemblea, no ha fet mai a la seva vida una junta i és el típic xèrif del barri del Raval, que no està representant a ningú en aquest moment. Però tenim la sort, afortunadament, hi ha altres petites associacions de veïns que no estan lligades a l'associació de veïns i per tant amb ells treballem i treballem molt. Aquestes senyores que has vist, aquestes senyores grans, són d'una associació de veïns. I en una altra associació, la majoria són gent gran, perquè la gent jove no està associada, lamentablement, si més no al barri del Raval.
però els comerciants també són veïns, perquè són comerços petits, per tant, potser no estiguen associats a una associació de veïns, però sí que estan associats a una associació de comerciants. Treballem amb els joves dels instituts que són veïns, és a dir, són, diguem, gent no associada a l'associació de veïns com a tal, però que estan treballant. Pensa que per fer un projecte que es diu Festival Ravals, que farem al novembre, subirem a estar, participen més de 1.200 persones participant, organitzant. Molts d'ells són veïns, però que no estan associats a l'associació de veïns. Perquè hi ha aquest model, no sé si... A Barcelona es dona molt, eh? Sento, no sé aquí com funciona. Són aquestes associacions que no han sabut transformar-se. I normalment tenen tendències una mica racistes. Absolutament racistes, absolutament. Vol dir que l'associació de veïns del barri del Raval encara continua dient que el problema del barri del Raval són les putes, perdó, i els motos. I encara continua dient a dia d'avui. Però veu que la riquesa del barri del Raval justament és això, la gran diversitat que hi ha. Que és la riquesa cultural. Que és la riquesa cultural. Més preguntes? Sí, eh? Més preguntes? A l'hora d'assignar el que estàs explicant a les nostres terres, no? Aquí són pobles petits i tot això, suposo que dins d'aquest projecte té un pes molt important la joventut, no? la gent jove, que és la que es maneja i la que... Però té un pes molt important qualsevol sector. Té un pes molt important el comerç i la indústria. Moltíssim. Perquè tot això que estem fent de treballar amb els joves, de formar-los, d'inserir-los, no podríem fer-ho sense el suport dels hotels, de quatre estels i de cinc estels que estan allà al barri del Raval, sense el comerç petit de proximitat. Té molt de pes, no només la joventut, sinó... Jo crec que totes les agents que estan al territori, i cadascú té la seva importància, els joves molt, evidentment, però jo crec que tots els agents. Perquè està ocupat tot tipus de gent, de totes les edats i de... Sí. Tu penses que els projectes, l'any en final fem com tots, no? Fem una memòria i tal, i l'any passat, 2012, perquè 2013 encara no la tenim, vam participar en l'organització, no només participar als projectes, en l'organització més de 5.000 persones del barri del Raval. Està parlant d'un 10%, que és molt, eh? Gràcies. Hi havia una xica d'aquí. Núria, m'agradaria que m'ho expliquis una mica com treballeu el tema de fomentar l'ocupació, la inserció laboral. És a dir, com motiveu perquè els empresaris del vostre barri contracten veïns del vostre barri? És a dir, com ho fomenteu? S'amenaza. Molt bé. Prenc nota. No, a veure, nosaltres... Bueno, de fet, ella és empresària. Jo soc empresària. Ah, vale. Sí, no, la veritat és que hi ha moltes organitzacions que treballen en la formació i en la inserció, però fins que va néixer la Fundació Tot Raval, diguem, fins que vam tenir aquesta idea d'ajuntar-nos tots, cadascú treballava per la seva banda. Llavors, hem creat una cosa que es diu la xarxa laboral del Raval, que són 21 organitzacions que treballen en la formació i la inserció. Això ens permet anar a fer grans convenis, perquè si una entitat treballa amb els joves i treballa a l'hostaleria, nosaltres podem oferir des de joves fins a gent de 50 i escaig o 60 anys i de tot el ventall. Per tant, tenim, diguem, un catàleg molt ampli. Com treballem amb els empresaris del barri? Perquè anem a cada empresari a explicar-li l'important que és que ell estigui treballant perquè el barri millori. I et posaré un exemple molt ràpidament. A l'Hotel Barceló. L'Hotel Barceló, quan va arribar al barri del Raval, tothom el volia fora, perquè havia ocupat un espai que els veïns l'havien reclamat com a espai verd. Llavors, era un hotel de luxe, que cony, no? Una cosa que dius, no té sentit, no? El primer dia de la inauguració, els seus vidres van estar plens de tomàquets, d'ous, de tots, no? O sigui, la gent estava molt, molt en contra. Vam anar parlant amb ell i vam dir, mira, tens dues possibilitats de sobreviure en aquest barri. O treballem plegats, no? I per tant la gent, i bueno, des del moment cero, i tu dic, quan dic l'amenaça és en aquest sentit, eh?
Sí, exactament. No? A la gent li has de dir que el barri millori és bo per ell, perquè si el barri està bé, ell tindrà més ganàncies al final. Per tant, estem generant economia. No estem generant allò de venda solidària IA. No, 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 estem generant economia. Per tant, el Hotel Barceló, des d'aquest moment, participa als grups de treball, és un dels representants del territori socialment responsable, avui el director. Contracta gent del barri del Raval, evidentment, de la categoria que necessita, no? I pots comptar amb ell, quan dic el Barceló, dic perquè tothom el té la imatge de l'hotel aquest, però dic tots els hotels del barri. Ara mateix m'acaba de trucar fa un moment un que té vols de cuina i que els regala. Llavors nosaltres ens dediquem, som una mica el contacte, no? O sigui, nosaltres no fem intervenció directa, però sí que som allò d'on, a 0-10, que diem, no? Sí, les relacions entre l'administració pública, les relacions Ajuntament, Generalitat, etc. Com es porten? Quin tipus de relacions teniu? Amb carinyo. Amb carinyo. No, en sèrio. La veritat és que amb qui més treballem és amb l'Ajuntament de Proximitat, perquè som, diguem, els nostres col·legues, no? O sigui, juntament amb ells, no, podem treballar. Però cada vegada que hi ha un regidor nou, i això no vol dir de regidor nou de diferent partit, pot ser del mateix partit, estem en quarantena, perquè nosaltres fem el que hauria de fer l'Ajuntament. Per tant, estem en quarantena fins que l'Ajuntament ens dona compte que nosaltres com a societat civil ho tenim molt més fàcil que ells com a administració. Per tant, si animem a la gent a treballar plegats i no som administració, la gent ve. Si l'Ajuntament fa un grup de consultors o un consell de no sé què, costa molt més, i aquí hi ha administracions que segurament em donareu la raó. I en canvi nosaltres fem una reunió i acudeix tothom. Per tant, ens convertim primer de tot amb la sospita d'aquesta gent està fent el que ella hauria de fer, per tant, vamos a tenir-los allà, a, ostres, que bé ens va aquesta gent, que podem tenir un aliat al territori i treballar plegats. I a part d'això, amb l'administració, pues, que ens paguen i que ens donin diners, que és el que necessitem per fer. La trista realitat. Jo dir-te que no sé en quina mesura correspon a la vostra associació, però quan vaig a Barcelona el més disfruto és el vostre barri. Passeig de Gràcia s'ha convertit en una multinacional perquè hi has d'anar per allí si no trobes res autèntic. I Batres i el Born sou una sorpresa cada vegada que t'hi passeges, la gent superamable, les botigues una passada. I qui no l'hagi visitat quan vaig a Barcelona, que el xafe, perquè trobarà un poble gran molt, molt bonic i molt acollidor. Moltes gràcies. Sí, que gràcies. Territori, ells van considerar que un barri era un territori, però clar, un barri de 50.000, has dit? Un barri de 50.000 persones, algú podria dir, no, això no és un barri, això no és un territori, és un barri. 50.000 persones, no sé quants llocs a Europa hi ha amb una concentració tan gran de persones en un territori tan petit, no? I m'agrada molt la història perquè ells no parteixen d'una situació estàndard, sinó parteixen de molt avall, no? I m'agrada molt el concepte aquest de dir, escolta'm, els d'aquí, ens hem d'organitzar per fer coses que des de fora no faran per nosaltres. Des de fora potser ens continuaran tractant com un barri residual on passen unes coses molt concretes i que som coneguts per això, però si nosaltres guanyem en autoestima, si nosaltres som capaços de vincular-nos des de l'estima, des del respecte, des del reconeixement, què significa el meu veí per mi, doncs aleshores sí que puc cooperar i puc seure'm a dir amb els meus veïns, amb l'empresari del costat, què vull fer jo d'aquest territori, què podem fer nosaltres, què podem esperar. A mi m'agrada molt aquest factor d'integració, no? És que per generar una economia saludable hem d'integrar moltes persones.
inclús els grans, inclús els petits. La Fundació Torrabal té capacitat, són 300 empreses col·locades de forma associada. És que és una barbaritat. Arribar a posar d'acord 300 empreses no és poca cosa. És d'una alçada, d'una maduresa humana molt gran. Una altra cosa que m'ha agradat molt, que ha explicat la Núria, és justament allò que parlàvem de nosaltres, quan fem coses pel territori, passen coses. Però és que quan no fem coses pel territori també passen coses. I a mi se m'acut una pregunta, no? Qualsevol projecte, qualsevol empresa, deixa una petjada al teu voltant. Qualsevol. Una petjada ecològica, humana, social... Sempre és la mateixa història. Res no és indeleble. Tot afecta. El fet que jo faci algo aquí al territori... Estan posant alguna cosa? És que estem mirant cap allà. Un baixet i se mira cap amunt. Tot deixa una petjada. I a mi m'agradaria preguntar-me, i això que estic fent jo, aquest projecte que estic fent, per exemple, una comunitat educativa, no? Quina petjada està deixant al meu voltant? Com està afectant això a la gent amb la qual hem tingut la sort de conviure i que potser no coneixem i viuen al carrer del davant? Quina petjada deixa la meva empresa? Perquè la meva empresa genera una quantitat de sinergies brutals. Quina petjada, directa o indirectament, està deixant? És bona? El món és millor perquè existeix la meva empresa? O no? Perquè res no queda igual, eh? No és quedamos empatados. Sempre hi ha una petjada que deixem. A mi m'agrada molt el tema que comentava la Núria, perquè a mesura que van passant els projectes, vas deixant un rastre que sí, que ha afavorit l'economia, que hi ha petits comerços que se senten molt recolzats per ells, que hi ha grans empreses que els hi va millor perquè el barri està millor, que són molt atractius. Clar, avui dia venir a Barcelona des de fora vol dir passar necessàriament pel Raval. I diuen, no, per mi Barcelona és el Raval, no? Això, companys meus que venen a l'altra punta del globus, volen passar pel Raval. Però a part de tot això, d'aquesta abundància econòmica, jo em pregunto, quin rastre està deixant aquest projecte de la Fundació de Torrabal? Pues, a part d'això, crec que està deixant una petjada humanament molt interessant. O sigui, crec que ha ajudat a construir històries particulars, històries personals, plenes de dignitat per moltíssimes persones. I clar, si tots els projectes poguessin deixar aquesta petjada, potser estaríem en una altra situació. M'ha agradat molt el tema aquest, el tema de quina petjada està deixant el meu projecte, el meu entorn, no? I l'última cosa que m'ha agradat, que ha comentat la Núria, és el tema de les religions. Jo, per sort, vaig tenir la fortuna de durant 3 anys i mig participar en un projecte de mediació entre jueus i palestins, en un poblet allà que es diu Betlem, que n'hi ha un portal. És casa teva? És veritat, hi viu al carrer Betlem. I hi havia coses que, imagineu-vos, dues comunitats, doncs, les jueus, una altra de palestins, hi havia alguns armenis per allà també, que s'havien perdut i estaven per allà. I resulta que, clar, hi havia coses que racionalment no podíem resoldre. Era impossible racionalment parlar de coses que ens estaven trepitjant l'ànima, no? Però és que hi havia coses que a nivell emocional, que això els psicòlegs ens dediquem una miqueta, no vol dir que en sabíem gaire, però ens dediquem a això, doncs tampoc podíem resoldre. Però hi havia un altre plànol interessantíssim, que era doncs, la vessant més espiritual d'una persona, que un territori també el té. Tot té una transcendència, totes les coses que fem tenen una transcendència, i molt gran, i molt poderosa. Passa que potser no som conscients de l'esperit que som capaços de generar amb els nostres projectes i amb les nostres persones. Doncs hi ha un lloc on les persones ens podem retrobar. Clar, jo recordo una nit que jo estava molt agobiat allà al lloc on havíem concentrat aquestes comunitats, pensant, ostres, demà em toca parlar a mi. Jo no sé què els diré a aquesta gent. Hi ha crims, o sigui, assassinats, bombardejos, coses d'aquestes molt dures, no? Què els hi podré explicar jo? Bueno, la veritat és que ens va anar molt bé.
Però una de les cosetes que ens va anar molt bé, per això va tenir continuïtat, una de les cosetes que va tenir més èxit va ser que justament l'últim dia a Iniciativa Vells van voler trobar-se en un moment on només es retroba un mateix, que és en la religió. I va ser molt xulo perquè vam organitzar una celebració litúrgica, imagineu-vos, on estaven els cristians per una banda, els musulmans per una altra i els jueus per una altra. Amb la delicadesa, imagineu-vos, de que cadascú intentava donar el màxim reconeixement a l'altre per intentar que aquella celebració fos el més amable i el més integradora possible. Jo flipo, Núria, i ho dic amb majúscules, de l'esprit integrador que teniu a l'hora de tirar endavant un territori, perquè la religió és un tema complicat i molt personal, i que arribeu a tenir aquesta capacitat d'ensemblar persones des d'aquests cors tan íntimes, doncs em sembla molt estratègic i molt intel·ligent per la vostra part. Bueno, algú vol dir alguna cosa més? I si algú vol dir alguna coseta més, escolta'm, aixequeu la mà i vull dir que us podem interrompre, no? Vale. Us ha agradat el model? La Núria? La Sandra? Formes, però molt bon nivell en contingut. Escolteu, ja veureu quina història més interessant. Jo primer m'agradaria, abans de començar, explicar-vos una petita cosa que ens pot ajudar a situar-nos per entendre el que jo faig en aquest projecte que es diu IREO. Que tinc la posse molt incorporada. Bueno, jo quan sento aquest projecte que acaba d'explicar la Núria, o projectes similars, jo m'emociono. M'emociono perquè, i quan parlo d'emoció vol dir que toca alguna cosa dintre meu que podria tenir a veure amb la religió, que és algo espiritual. Això toca la meva ànima. Per què? Perquè jo em nego a creure que aquest món no pugui ser donat a mi. Sabeu, però em nego a creure que aquest món hagi de ser injust perquè és injust. O sigui, em nego a creure que les coses són així i perquè són així. Jo no em puc llevar cada dia i posar els peus a terra sense pensar que el món pot ser una realitat molt millor. I el que està fent la Núria en aquest projecte i molts altres projectes que malauradament encara no ocupen els titulars de la premsa, primer perquè la pròpia premsa no els entén i no sap què estan fent, és que aquest projecte és un model de nou paradigma. I a mi m'agradaria primer... Si pogués tenir un boli o alguna cosa. Bueno, si no, és igual. Sí, en tot cas, situar què és un paradigma. Un paradigma és una realitat consensuada. M'explico? Una realitat consensuada vol dir que el senyor Galileu i Copèrnic van haver de lluitar moltíssim per fer entendre, en la seva època, estem parlant cap al 1400, inclús van passar algun d'ells per la foguera, per fer entendre a la gent que el Sol, la Terra, perdó, no era el centre de l'univers. En aquell moment, la ciència i a més, pensaven que érem tan importants, que tot l'univers voltava al voltant nostre. Fins que va arribar un científic, en aquell moment Copèrnic i Galileu, el va refermar dient, em sembla que ens equivoquem. Perquè les dades empíriques de ciència ens estan dient que no, que en realitat el que fem nosaltres és rodar al voltant del Sol. Això, per cert poder, en aquell moment, representava una idea molt revolucionària i, podríem dir, radical. Evidentment que era radical, perquè era canviar de paradigma. Era dir, no som el que ens pensàvem que érem, sinó que som una altra cosa. Llavors, en el paradigma actual en el qual vivim, hem de ser conscients que vivim en un paradigma que ve de la revolució industrial. La societat que hem creat ve conseqüència directa d'una revolució industrial que es va donar a terme fa, tirant llarg, 200 anys. Per tant, no fa tant. Aquesta revolució industrial ens ha situat on som, que és en un paradigma en el que ens hem passat, en el que ens hem pensat que tenir és l'opció. Hem creat una societat del benestar a través d'una sèrie de recursos, d'una energia que a més haurem de donar comptes en el futur perquè ens hem polit l'energia fòssil
i de recursos que hi ha en aquest planeta, ens l'estem polint nosaltres, i les generacions del futur segurament no ens recordaran perquè Barcelona va fer les Olimpiades, o perquè... No, recordaran, i això us ho puc dir, no soc futurista, però això us ho puc dir, que els llibres d'història del futur, al segle XX i part del XXI, espero, només part, serà recordat com aquella generació que van ser egoistes i codiciosos, que no van pensar en el futur. No van pensar com pensen, per exemple, algunes tribus nadiues d'arreu del món, que quan planten un arbre estan pensant en 7 generacions endavant, no només en ells. Si fos així, els nostres avis o la gent que va plantar oliveres no n'haguessin plantat cap, perquè les oliveres o qualsevol o molts dels arbres, sobretot de fusta noble, passen a tenir sentit quan passen 40-50 anys. I moltes vegades la persona que l'ha plantat aquest fruit no el pot arribar ni a veure, però està donant, està sent generós. El paradigma de la revolució industrial, que ha posat al centre de les coses una cosa es diu economia, que és una pura abstracció, no és ni una ciència, perquè no és real, ha posat al centre de la vida això. I ha posat al centre de la vida que tenir coses ens fa feliços. I en part, hi ha una part que és certa. O sigui, quan mirem enrere, no és qüestió de carregar-nos tot el que ve. La generació, per exemple, dels meus pares i dels meus avis, cada generació ha hagut de lluitar per una cosa diferent. Els meus pares van haver de lluitar perquè jo tingués una educació digna, perquè jo tingués a casa meva aigua calenta, tingués una habitació, tingués quantitat de coses que ells no van tenir. La meva mare, immigrant andalusa, forma part d'aquesta onada que va venir cap a Catalunya perquè volia tenir una vida digna. Doncs els meus pares, com la majoria de tots els pares, tots vosaltres, es van posar a treballar com unes bèsties per aconseguir això. Però ha arribat un moment que ens hem passat dos pobles. Hem confós el que és tenir per estar bé, aquest estat del benestar, l'hem confós amb el tenir per tenir i la codícia. I la codícia té un gran problema. Que la codícia perjudica molt la resta de les altres persones. Un pot guanyar, evidentment que un empresari ha de guanyar, i segurament més que els altres. Per què? Perquè l'empresari s'implica, aposta i tira uns riscos endavant. Inclús es premia la persona que té una bona idea. Però hem de premiar la persona que té una bona idea per la resta de la societat. No aquell que té una bona idea que ens perjudica la resta de nosaltres. Això és absurd. I avui dia estem arribant a la fase culminant. O sigui, ens agradi o no, estem en un altre paradigma. I el que ens costa ara és veure-ho. Perquè saltar de paradigma, aquelles persones que en la seva concepció de la cosmovisió d'aquella època fer el canvi de dir, hòstia, la Terra no som el centre de l'univers. Passar a creure que hi havia un altre sol i que hi havia una galàxia, per tant, érem una coseta molt més petita. Perquè imagineu-vos la seguretat que els donava aquelles persones que pensaven que eren el centre de l'univers. Pensaven que Déu els havia situat allà i eren el més especial del món. I ara ens estem adonant que potser no som tan especials, però tenim una responsabilitat, que de fet sí que ho som, d'entrada al nostre planeta social, al nostre sistema solar, que es demostri, som l'única civilització que continua activa. Dic l'única perquè jo, sincerament, no descarto que hi hagi altres civilitzacions arreu de l'univers. És una actitud, altre cop, superegoista, pensar que nosaltres som la rapera i que la resta de l'univers, que està ple de milers i milions d'estrelles i de planetes, no hi hagi ningú més. Això ja ho veurem, ja ho descobrirem. Però en tot cas estem en un salt de canvi de paradigma. El nostre paradigma actual era tenir, crear una societat del benestar. Ole, xapó, molt ben fet. Passem pàgina. Passem pàgina perquè el model que tenim actualment no és sostenible. L'economia, que és la que regeix la majoria de les nostres vides, els moviments macroeconòmics, no tenen futur. Perquè l'economia es basa en una cosa que es diu deute. I perquè es pugui pagar el deute, l'economia ha de créixer. I els economistes, encara ningú els ha dit, que tenim un planeta i és finit, que no n'hi ha més, que és aquest, i és el de tots. O comencem a paralitzar i a posar ordre en això, on anirem tots a fer punyetes. És obvi que ja estem en aquesta situació límit. M'he hagut de posar, Però sabeu què passa? Que jo, en realitat, jo que sóc alt, però jo en realitat era molt petit. Dintre meu, donava espai. Dintre meu, quan jo era jove adolescent com molts de vosaltres, jo em sentia tan frustrat. Però
no tan frustrat, perquè estava aquí sentat a la classe, veia un professor que m'explicava coses sobre les plantes i els animals, i jo mirava per la finestra i pensava, però si aquí hi ha un arbre, per què no m'ho expliques allà, jo el puc tocar? I potser el puc olorar. I ara que és primavera, segurament que els capolls estan a punt de... està passant alguna cosa aquí. Jo, en qui no m'ho pots ensenyar? Si és que a més és bidimensional. Les pissarres no tenen futur, estem en un món tridimensional. Hi ha persones que aprenen des de la vista, altres persones que aprenen tocant, altres persones que aprenen més sentint. I encara ens entestem que tots som iguals, com si fotin un ramat, tots a la mateixa classe, tots la mateixa història. I no és així. Cada individu és un talent, una llavor per descobrir i per descobrir-se. Si l'educació no ens ensenya a descobrir-nos, quin sentit té? És una programació, no una educació. Una llavor d'un arbre, una llavor de qualsevol planta, tu només has de fer que plantar-la, donar-li les condicions adequades, que és un bon sol, regar-la i que hi hagi llum. Sol. I això tira. La llavor sap el que ha de fer en tot moment. És que com més intervens, més la pífies. Ahir estava plantant allà, amb el nostre projecte, uns quants arbres fruiters. I cada arbre era una decisió tan bèstia, perquè era allò, a veure, el posem aquí o el posem aquí? I ara, mirem, observem. Perquè era una decisió de futur. No de, aquest arbre, que és un fruiter així, empaltat, això fins d'aquí 5-6 anys on començarà la fruita. Però és que no només això, havia d'observar com era aquell arbre, com estava encarat. Quina és la posició que li va més bé? Tota una sèrie de coses que dius, a mi el col·le no m'ho van ensenyar això. I això és molt important. En canvi m'ensenyaven altres coses que és que ni me'n recordo ni em serveixen de res. I em vaig passar 8 hores de la meva vida en una classe anant bullint coses que si les vull me'n vaig al Google i trobo 50.000 versions d'aquella cosa i em quedo amb la que a mi em va bé perquè la puc provar. Per tant, de què serveix que l'educació encara estiguem aquí explicant rotllos a la gent? No serveix de res. No serveix de res. Perdó. Dit això, ara podria ser això el discurs de l'indignat, d'acord? Però dit això, jo l'indignació l'he superat fa molt temps. Jo estic en la construcció. Indignar-se és un estadi. I està bé, però ens hem d'emprenyar, hem de poder treure allò, perquè si no ho acabem canalitzant cap a algú que no en tenia la culpa. Agafes un prat, un lloc que no ha pagat a ningú i t'indignes. Va bé, un cop que ens hem indignat i ho hem tret, posem-nos una situació. L'educació, si és així, el servei de qui està? Per què hi ha gent que ens vol que siguem uns borregos? No crec que haguem de pensar gaire més. Em sembla que tots podem, cadascú pot especular. I jo no sóc qui per dir-ho, perquè no sóc ni ho vull jutjar. Però és així. Hi ha interessos. L'economia mateix ha arribat un moment que no pensa en l'interès de les persones, pensa en l'interès del profit propi i personal. Els bancs, al final de comptes, han de donar, aquell senyor director que està treballant per l'entitat bancària, ha de donar compte d'una sèrie que són accionistes, que la majoria són anònims, ni els coneixem, però que són els que exigeixen constantment que aquesta economia no només creixi, sinó que sempre estigui al límit de créixer més. La maximització de l'economia, la maximització del benefici. És a dir, no en tenim prou de guanyar, sinó que volem guanyar més. I tant ens fot si això és trepitjar altres persones. Aquí és on estem. Per tant, l'única manera d'evolucionar és fer veure aquestes persones que estan vivint amb un vell paradigma, que això no té futur. L'únic futur que té és empobrir-nos a tots i acabar tots d'alguna manera o altra sent esclaus d'un sistema. A partir d'aquí, jo crec que hem de donar moltes gràcies al sistema que tenim. Hi ha hagut moltíssima gent que ha lluitat i ha batallat per arribar on som avui, per tenir uns edificis com ara aquest, on s'intenta impartir l'educació. Chapó! Però ara estem en un altre lloc. I això ho haurem de recordar d'aquí 50 anys, quan nosaltres siguem els adults, que els que vinguin a darrere els haurem d'escoltar, perquè nosaltres estarem en un lloc que ja no serà el lloc adequat. Ja. Els que venen són els que estan en sintonia, en la realitat. A la majoria de nosaltres, quan ens fem grans, ens acabem tornant uns conservadors. Per què som uns conservadors? Perquè tenim por. La societat avui es basa en uns paràmetres de seguretat, perquè tothom vol tenir una seguretat. Però la seguretat en realitat és una ficció, no existeix.
En el món animal no existeix la seguretat, les coses passen. I quan passen es reacciona. Evidentment, podem fer polítiques de prevenció per evitar que les coses comencin a donar-se. Però la seguretat absoluta no la tindrem mai. Oblidem-nos-en, això és impossible. Malgrat algú, això em fa un negoci. Jo t'asseguro que si et passa alguna cosa, t'ho cobriré i tu vinc a anar pagant. Si això fa algú, el fa algú, està tranquil. Allà ell, és la seva llibertat. Però hem de tenir en compte, des del punt de vista inclús científic, que la seguretat no existeix. Pot venir un meteorit i la Terra pot passar una nova fase, com va passar fa milers d'anys. És que no, hi ha coses que s'escapen, però coses molt més bàsiques. Un pot sortir d'aquí tenint infart. O sigui, la vida és així, abans. Llavors, per anar resituant, perdoneu, una mica necessitava com introduir aquesta peça perquè entenguéssiu què és el que una colla de persones vam decidir posar en marxa. És a dir, entenent que ja estem en un paradigma nou, però que encara no ens anem enterant, ens anem enterant mica en mica. El nou paradigma passa per posar, per davant de tot, la persona. Per davant de tot. O sigui, no el benefici personal, no, la persona. Les polítiques que hauran de fer els nostres polítics del futur, el primer que faran és pensar en les persones, no com ara. No sé si veu que ara mateix tenim una Constitució que es va tan incanviable, etc etc, i un cap de setmana, al mes de l'estiu, un president i un ex-president la van canviar amb un plis-plas. Sabeu què van canviar? Hi ha una cosa que diu que primer pagarem els bancs abans de solucionar els problemes de les persones. O sigui, si algun dia hi ha dubte i només tenim a la caixa 5 euros, si tenim un deute amb el banc, primer el donarem al banc i després ja veurem què fem amb les persones. Això és el que diu la Constitució actualment. Això és senzillament per donar una sensació de seguretat als mercats. Si la nostra Constitució deia això, els països de fora podrien invertir. Al final, el que estem generant és un deute catastròfic que l'haurem de pagar a les generacions del futur a molt llarg termini, senzillament perquè volem mantenir un estatus que ens dona una seguretat. I no estem aquí. La realitat és com la del Raval. El Raval és una realitat. O ens la podem mirar i afrontar-la i ser el màxim de creatius, o la podem ignorar. Com aquella gent que no vol que canvi les coses i les coses han de ser així perquè fa 50 anys eren així i no sé què, no sé quantos, i han de ser així, així. I la vida no va per aquí. IRIOM és un projecte en el qual una colla de persones ens vam atrevir a caminar en aquest nou paradigma, del qual tenim constància, inclús la ciència ens apoya completament que estem en un altre nou paradigma científic, que és la quàntica, ja no és la newtoniana, la gravitatòria de Newton, això encara està en dubte avui dia. Doncs si estem ja en un nou paradigma, la ciència ens està dient que estem en un nou paradigma, i qualsevol que tingui una mica de sentit comú veu que per aquí no ens en sortirem, l'únic que podem fer és anar posant pedaços al sistema. Nosaltres el que vam voler fer és, tampoc en tenim ni idea de com funcionen les coses en aquest nou paradigma. Per què no creiem un lloc on pugui ser un laboratori d'experiències que ens permeti conèixer de què va la cosa? És a dir, ara estem aquí, però en realitat haurem d'anar acabant aquí, perquè no hi ha més sortida. No hi ha més sortida. I el punt és que per saltar d'aquí cap aquí, o saltem tal qual, sense paracaiguda, o ens acabarem quedant aquí esperant que algun dia algú ens hi porti cap allà. Un exemple que posa sempre un amic meu que és comerciant, em diu, a veure, Nacho, si tu vas pel carrer i trobes un paper de terra, què fas? A partir d'aquí comença tot. Espero que algú ho faci, m'emprenya perquè algú l'ha tirat, me'n vaig a l'Ajuntament i poso una denúncia, escolti senyor, que algú ha tirat un paper de terra, no sé què, o m'implico, agafo el paper i el poso al seu lloc. Doncs jo crec que el nou paradigma, el nou moment, passa per implicar-se. I implicar-se, molta gent diu, bueno, és que com canviaré el món? No, és que el món no ha de canviar, el que hem de canviar som nosaltres. Llavors, el primer pas és començar-se a preguntar a cadascú què és el que pot canviar d'allò que li agradaria que es fes. El Santi ha destacat una cosa molt important avui. Ha destacat les sinergies que s'han produït en aquest institut per produir aquesta jornada. La finalitat que estiguem nosaltres aquí explicant-nos història, jo crec que és un 10%, un 20%. L'important és el que hagi succeït per arribar aquí. El procés, la implicació, aquelles persones que van dir jo em poso de voluntari, jo agafo aquí, vinga. I de cop i volta apareix un resultat nou d'algú que ni ens podíem imaginar que podia passar. La clau és que tothom troba el seu lloc. I que cadascú trobi el seu lloc no vol dir copiar el lloc de l'altre. No, no. El Santi té un lloc,
jo en tinc un altre, però podem co-crear. Perquè ell està ocupant el seu lloc i ell s'ha de preocupar cada dia d'ocupar el seu lloc. I jo m'he d'ocupar el meu. És a dir, autoresponsabilitat. Jo, ja la llei, inclús la llei del karma, que ve des de l'antiguitat, dels ancestres, que ve sobretot d'Àsia, que la llei del karma vindria a ser una mica també la paràfrase del jueus, que és tal faràs, tal trobaràs. I és així. Si tu generes un tipus d'actituds a la vida, tu sembra, que acabaràs collint. Si sembres malament, allò no té futur. Sembra bé. Sembra allò que... Fes a l'altre el que t'agradaria que l'altre et fes a tu. Però si l'únic que fem és jutjar, l'únic que fem és criticar, l'únic que fem és perdre temps en la indignació, en el que m'agradaria que els altres fessin, i no perdo ni 5 minuts en pensar en mi, i jo què vull fer? Llavors, Idiom és un projecte que es va estructurar des d'aquesta idea. Una sèrie de persones vam comprar una terra, que de fet és del banc, i cada mes anem dient, mira, ara tenim uns quants metres quadrats més que ens pertanyen. No vam trobar una altra manera, això és també paradigma, per entendre, anar al banc i hipotecar-se, endeutar-se, sí, però no tenim la vida és així. Però fixeu-vos a que bo, que és, al final, que hem de pagar un deute, però aquest deute fa que una sèrie de persones s'impliquin. Perquè si en el nostre projecte no es paga la terra, no hi ha projecte. Perdoneu, és que hi ha una tècnica que s'ha saltat, jo ho explico millor, eh? Hi ha una tècnica molt interessant que se salta i que crec que és clau, perquè moltes vegades explica el que han fet, però crec que tan important és explicar el què com el com ho van fer, no? Perquè si no, doncs quedem només amb la diapositiva. Podries explicar, per favor... Pitjor que ell. Pitjor que ell, clar. Com va començar el tema? O sigui, el deute no el va adquirir tot un grup. Això és un tema molt interessant, és un exemple de cooperació, basat, fet de baix a dalt. Jo crec que el tema va ser... cobra molt més valor quan s'explica aquest detall. No? Bueno, l'element principal... i que a més té molt a veure amb l'economia abstracta, d'aquesta us parlava, i els mercats i tal, és la confiança. Jo confio en els meus companys i confio que cadascú fa el que pot. Però això no vol dir que tots haguem de fer igual. És que no som iguals. Hi ha alguns que tenim més, altres que tenim menys. Doncs cadascú porta el que pot. En realitat... Sí? Sisplau, vull aixecar. Igual estaria bé, no? Igualment em veurà perquè... No, si no és per veure, és que Santi t'ha fet a seure i jo considero que tens que parlar plantar, que és com tu te sentis còmode. Va. Mireu, el concepte és molt fàcil i té molt a veure, cuidado que Catalunya, la marinera, si anem 100 anys enrere, tot això que volem fer ja s'està fent. Cuidado, A Catalunya existien més de 100 monedes socials, mancomunitats, cooperatives, intercanvis, tot això existia i ens ho vam cepillar perquè quedava més bé ser supercapitalista i neoliberal. Però aquí tenim un laboratori com en cap lloc del món es va donar, on aquí es va practicar de veritat, no en teoria, experiments socials tan importants com comunisme, com l'anarquisme, experiments que en aquell moment el que pretenien era canviar el model social. Perquè en aquell moment hi havia uns estrats socials, que era la burgesia, la noblesa, com entenien tot? Tots aquests moviments al final van donar clar... Bueno, no van funcionar, perquè van venir els de fora i van dir esto no es puede ser. Ah. Ens hem d'inspirar molt en això. I nosaltres, una cosa que ens inspira molt, nosaltres mai parlem d'ideologia ni de dogmes. Ni diu, mai. Cadascú pot tenir l'ideologia que vulgui i respectar el dogma religiós, espiritual, que vulgui. Perquè això és personal. Cadascú... L'important és l'actitud i el que cadascú fa, el que sembra. Per tant, des d'aquesta idea, nosaltres en realitat tenim una caixa, que aquesta caixa s'ha d'omplir. És com la benzina d'un motor o la nevera d'una casa, perquè les coses funcionen i l'ha d'estar ple. Doncs aquesta caixa l'hem d'omplir. D'alguna manera tothom l'omple posant el que pot, però amb compromís. Amb compromís què vol dir? Que perquè funcioni bé el grup, i el projecte, i poder fer uns tempos i unes previsions, per anar bé hauríem de saber, no només el dia a dia, sinó quin és el compromís que fa una persona. Normalment les persones renoven el compromís d'any a any, de mesos a mesos.
És un compromís que ens permet dir, vale, amb aquest compromís com gestionem? O sigui, hi ha una persona que diu, jo per exemple la quota que tenim allà és 150 euros al mes. Com una referència. I la idea era, a veure, jo no puc estar 150 euros més amb el meu somni. Llavors per què visc? Per què treballo? És que no, quin sentit té si no puc gastar 150 euros a complir un somni? Però els somnis són per fer-los, eh? Les il·lusions és una altra història. Els somnis són per fer-los. I si no els fem, això ens ho menjarem. Jo, però Carme, tard o d'hora vindrà que tindrem 80 anys i estarem a punt de passar una altra fase que diem, hosti, si jo fes fet xiquella quan era jove. Somnis són per fer-los, eh? Si no ens persegueixen. Doncs, en aquest sentit, la nostra missió és que tenim unes necessitats de projecte que s'han de cobrir, sí o sí. Doncs ho hem de fer entre tots. Però, a més, des de la idea de que quan tu dones, no esperes rebre res. Jo no espero rebre res. És que si estic esperant, ja m'estic limitant. Per tant, ens agrada més, en lloc de posseir, el concepte de lloguer. El lloguer és més interessant perquè és teu mentre ho fa servir. A la que no ho fa servir, ja no és teu. Deixa que algú ho faci servir. Vaig bé, Santi? Ara bé, teníeu idea de què és això d'Ideon? No, pas bé. Va. No, fa molt bé perquè ell explica el que realment mou tot aquest... És el sentiment. És el sentiment. I el per què de les coses, que normalment això no s'explica mai. Aleshores, jo crec que seria interessant que poguéssim visualitzar... Que bon rotllo, eh? Esquema operatiu. Sí. Us interessa més això, eh? No, és interessant. Jo crec que el discurs fins ara és interessant, no? Clar, és que si no, perdoneu, que no vull col·lapsar ni temps ni perquè hem d'anar per feina. No. És que a veure, quan el Santi em diu, perquè ell sempre em truca, Nacho, apunta't a l'agenda el 24, aquest cop anem amb posta. Oi, fes-li tu res. Ja li faig, ja, tot sovint, no el porto jo al meu terreny. El Santi també ve a pujar ciment de tant en tant i pedres. És aquí on el va conèixer. Jo sóc una Pere Bullet, perdoneu, però el senyor que se n'ocupa o la persona que se n'ocupa de la pantalla, que és la paralítica. Gràcies. A veure, mireu, és que podem entrar i crec que perquè tot hem d'economitzar el tema. Jo faig una... Continuo explicant el que crec que toca i després resolem dubtes o entre tots fem la... Però intento explicar això perquè crec que és la font que no és tant el copiar el que nosaltres fem, sinó que això pugui inspirar algú a fer el que aquest algú ha de fer. I una mica des d'on ens podem basar. Perquè al final, la vida, que sobretot quan la comparteixes amb altres persones, és una qüestió de... és com un joc. Un joc funciona mentre tothom compleix les normes. No? Si jugues a futbol, però n'hi ha un que agafa la pilota amb les mans, l'altre la trepitja, l'altre... Al final, escolta, ja t'ho faràs, no t'ho passes bé. Crec que ens ho passem bé quan ens donen la seguretat de que tothom està complint el seu ordre. El tema és que tot sovint ens acomodem i ens està bé aquell ordre. I dius, espera, aquestes normes són de fa 100 anys, ja no serveixen, potser les hauríem de canviar, no? Aquesta idea d'immobilisme, no, la Constitució no es toca, és sagrada, però si a mi la vaig votar. Que he de complir una cosa que a mi ningú em va preguntar si era o no la meva. Jo i el 70% de la població actual, és que arriba un... Enteneu? Però ja no entro en temes però l'immobilisme l'únic que fa és que no avancem. Per tant, hem de ser molt flexibles. Però tot això que estic dient no és pels altres, això m'ho estic dient a mi. Si jo no faig això cada dia, què estic venent? Fum. Per tant, i amb les meves incoherències. Perquè quan estem en transició d'un paradigma A i ara el paradigma B, aquí hi ha un camp que es diu transició, en el qual cohabiten els dos paradigmes. D'aquí 100 o 150 anys sí que podrem mirar enrere i dir, hòstia, on érem? Ara no, ara hi ha gent que està aquí,
i alguns pocs il·luminats que estan aquí. Però això va cap aquí. I això no ho dic jo, això ho diu Erwin Laszlo, per exemple, o Mogen, o tristament no surten els diaris. Però s'asseguro que són els científics avui dia que estan, o sigui, són els que plantegen l'horitzó. Google, ràpid, això us ha de... Dic Google o buscadors, perquè això hi és aquí. O sigui, no, això la tele... És que no interessa, la tele és un negoci. Llavors es mou per unes regles d'aquest paradigma. No d'aquest paradigma. Aquest paradigma que pretén és despertar-te tu i dir, jo què puc fer? En canvi aquest paradigma t'està dient, no, tu faràs el que jo et digui. Què passa amb què els hi passa al Raval quan tenen allò, la quarantena amb els polítics que venen? Ah, és que el polític per què ha de servir? Per què ha de treballar? Pel seu, la seva idea o per la idea del poble? Malgrat el partit que sigui. Això són idees, i està bé que vegin idees diferents. Però al final, quan un assumeix un càrrec, ha de governar pels que l'han votat i pels que no. És que si no, seria molt fort, això. Per tant, d'entrada, ha d'haver una vocació de servei. De servei pel bé públic. Què passa? Que ara això no succeeix. En les grans macroestructures, els polítics, per les pressions que reben, pels seus propis egos, per les seves pròpies... Perquè si no surto d'aquí ja no seré ningú. Això es perpetua en uns espais doncs, que, bueno, que passen aquestes coses tan poc transparents com els nostres antics presidents de govern. Ara estan treballant per les elèctriques, com coses d'aquestes que dius... A veure, sí, jo sincerament, quan la gent diu al carrer, no, és que els havíem de treure la paga aquesta de per tota la vida. No, està bé, els polítics han de cobrar perquè tenen una feinada, no és fàcil estar gestionant. I els hem de pagar bé perquè no vinguin els altres i els ofereixin el suborn. El que passa que un cop s'acaba la cosa, s'ha acabat. Vull dir, crec que les coses... ja m'estic anant per les hores. Què volies preguntar? Jo crec que els polítics abans també treballaven per les elèctriques i els bancs. Sí. Ara està la nòmina, pot ser diferent nòmina, no? Pot ser, però si miro, per exemple, hi ha èpoques. Si miréssim la República, per exemple, potser sí que vaig molt enrere. Però si la República, una de les coses bones que va tenir és que hi havia uns somnis col·lectius. El moment que tenim ara, la gran oportunitat, no és tant ser independents, penso, sinó que amb la independència podem aconseguir un país nou. Mira, ara me l'estiraré de... Ara me l'estiraré d'així, però és tal com us ho dic. El dijous passat vaig tenir la sort de poder-me reunir amb el president de la Generalitat de Catalunya. Jo i una sèrie de companys. I una de les coses que vam anar a fer és a inspirar-lo, perquè li volem proposar que podem fer un país que pot ser l'hòstia. Gràcies. Ho podem fer. I ell ens deia, és que això em sembla meravellós. Però jo, el meu treball, fixeu-vos, els polítics, i en aquest cas ell, perquè ha decidit entomar això, diu, jo estic treballant per tenir el que els altres ja tenen. És a dir, Catalunya està lluitant per tenir un estat, per tenir una estructura, no sé què, que això ja tots els altres països del món ja el tenen. Però encara estem aquí. Estem treballant per tenir el que els altres ja tenen. En canvi, i ens deia, en canvi vosaltres, la vostra proposta, no és tenir el que els altres ja tenen, sinó amb el que els altres ja tenen, projectar un país diferent, on el model sigui diferent, on les polítiques posin primer de totes les persones al mig. Alhora, si això no hi ha una demanda social de gent que ho tiri endavant, no es farà, perquè hi ha por. Un polític, com ara, per exemple, la funció que ell té, ha de, sigui ell, sigui, per tirar una cosa així endavant, ha de comptar amb l'ajuda de tothom. Per tant, no us imagineu, no creieu que val la pena ser creatius i començar a entendre que si anem cap aquí, perquè ens ho diu la vida, comencem a treballar ja cap aquí. Siguem flexibles, siguem creatius, apliquem altres fórmules, no repetim el que no funciona. I d'alguna manera, en resum, això em serveix per dir-vos que ideo amb el nostre projecte pretén ser això. Pretén ser un bolet allà al mig, que ens agradaria que fos un node dintre d'aquesta xarxa de nou coneixement, de nou paradigma, per compartir experiències que ja van en una altra direcció. Per validar coses i dir, ei, això funciona i això va bé. Un projecte que tenim, per exemple, des d'ideo. Tenim un projecte molt humil, però que és de nou paradigma. 20 persones paguen el salari d'un pagès que treballa per ells.
Això és diferent. Però el pagès està molt tranquil, perquè sap que cada mes ell cobra el seu sou i que s'ha de preocupar de fer bé la seva feina. Quina és la seva feina? Cuidar les plantes. Perquè les famílies ens ocupem de recollir, de fer la distribució, de repartir-nos, de muntar les assemblees on tots i ell un mes decidim què volem fer. I si ens la juguem i la pifiem, ens ho repartim entre tots. Un projecte que ara actualment ens costa de 50-60 euros mensual, hi hagi molta collita o no n'hi hagi, val el mateix sempre. Per què? Perquè ens estem autofinançant el nostre menjar. Què val el menjar? Doncs el menjar val cuidar-lo, una persona que cobri un salari digne, perquè si jo estigués fent aquella feina, a mi què m'agradaria cobrar? Doncs jo he de pagar aquella persona el que a mi m'agradaria que paguessin. I això ho he de fer possible entre les famílies. I al final el que surt d'allà no només és un projecte on jo a casa meva, i el Santi ho sap que ha menjat moltes vegades la crema de carbassa, especialment, no només em permet tenir a casa un menjar de proximitat, ecològic, cultivat en biodinàmica, sinó que a més el nostre hort és la plaça, és una plaça. Un cop a la setmana, que és els dimarts a la tarda, ens toca anar allà tots a buscar material. Veuríeu les experiències que generen entre el grup. Gent que no es coneixia, que senzillament compartien uns valors, ara de cop i volta fem activitats junts, ens plantegem reptes. Ara ja hem començat a demanar productors externs que ens portin coses a nosaltres. Ara tenim una persona que ens porta formatgeria de vaca, una altra de cabra, una altra que ens porta pasta fresca. Una noia que s'ha quedat a l'atur i ha dit, jo puc fer menjar unes mandonguilles que em surten molt bones? I tant! L'altra que fa. Tot això, o sigui, realment al supermercat, i hem d'anar a buscar les altres coses que nosaltres no ens podem produir. Al final dius, estem reactivant l'economia, però és que estem reactivant les persones, perquè allà tothom té un paper. I hi ha que té més habilitats per portar la comptabilitat, i n'hi ha un que té més habilitats per portar, no sé, per anar a veure altres a explicar-se, per exemple. A mi em toca molt explicar-me. Soc comunicador. És una habilitat que tinc, o la faig a fill o si no va en contra meu. Al final, què estem creant? Un projecte de nou paradigma. Ens falta treballar, perquè encara ens falta veure com l'assegurarem. Però, per exemple, s'està creant una cooperativa a Catalunya, que és la Cooperativa Integral de Catalunya, que ja està començant a donar als seus propis socis cooperatius cobertura sanitària. Està donant inclús cobertura que si aquest pagès nostre, pel que sigui, no li podem arribar a final de mes, podem mantenir-li un salari que tal. O sigui, una sèrie de seguretats mínimes i garanties. Però l'experiment passa perquè no anem a tan ideom com aquest experiment passa de no tenir l'actitud paternalista de que el govern o l'estructura de torn ens solucionarà els problemes. No, me'ls soluciono jo. El problema és solucionar-nos els problemes nosaltres. Si tenim una discussió, tenim un conflicte, és una oportunitat d'aprendre. No li passem el conflicte a algú altre que no pertany al projecte. Si és que és una oportunitat per fer una assemblea, per xerrar, per comunicar-nos, per aprendre a fer tot això, perquè a més no en sabem. Perquè fins ara estàvem a casa apretant els botons de les teles i el mando a distància. Això és relativament fàcil. Però implicar-se a comunicar-te amb el teu veí d'escala, amb el de baix, això demana entendre que l'altre també té raó, entendre que l'altre és diferent, que igual el seu eix de la seva vida orbita d'una altra manera. Però si això ens ho agafem, com el que dèiem aquest senyor de l'associació del Raval, que diu no, i ha de ser així, ha de ser així, perquè és una opció. L'altra opció és enriquir-se. Enriquir-se perquè coneixes l'altre, t'enamores de l'altre també. Perquè al final l'altre ets tu. Tot el que facis a l'altre t'acabarà tornant a tu d'una manera bona, generosa. I en el nostre projecte al final estem aprenent a organitzar-nos. Tenim comissions. Comissió de treball, bioconstrucció, comissió d'energia, comissió de pedagogia, comissió d'hort i paisatge, comissió de comunicació. I tot això ho fem perquè ens fa falta. O sigui, quan trobem una... Hosti, això com ho hauríem de fer? Doncs creem una comissió que estudia aquest tema. I qui forma part d'aquesta comissió? Les persones que tenen inquietuds en aquest tema. I al final creem un sistema que l'altre dia em vaig entrar que s'anomena sociocràcia. Resulta que el que nosaltres estem fent ja té nom. I la sociocràcia passa per implicar-se. I passa per implicar-se tenint en compte, per exemple, quan fem les assemblees, no només són per consens. No cal que tothom voti el 100% una iniciativa. Perquè en el fons, si ens posem tots estem al mateix nivell, d'acord? Però té molt valor la informació que ve de les comissions, perquè són gent que ja s'han treballat aquella idea.
ja porten temps més pagant-la. Per tant, confio en que aquelles persones han decidit el millor per tots nosaltres. Ens ho expliquen a l'assemblea i, en tot cas, fem preguntes per si hi ha algun tema que encara no hem acabat d'entendre o creiem que algú pot aportar una idea per millorar-la. Però, partint de la confiança, si avui dia estem en un model on desconfiem dels nostres polítics, dels que ens governen, és que no pot sortir bé. O comencem a confiar ells en nosaltres i nosaltres en ells, o no sortirà bé. Perquè des de la desconfiança ens desunim i cadascú es tancarà en el seu territori i comencen a néixer els extremismes. Que els extremistes venen, sobretot els extremistes, de la por. La por a no voler conèixer l'altre. La transversalitat és una paraula. Mireu, IDEOM és institut, les sigles del nostre projecte és Institut de Recerca Holística de Montserrat. Institut, crec que tots sabem què vol dir. Ara, el nostre institut té més metres quadrats a la natura que no pas tancats a dintre d'un espai. Això estaria a veure els instituts normals a veure què passa, no? Normalment estem tots més en llocs de ciments quadrats. Segur que la natura no hi ha de quadrat ni recte. Us heu fixat mai? Per què fem les coses tan quadrades? Això ens limita molt la nostra capacitat de pensar. Institut vindria a ser això, de recerca. Recerca, entenem que hem de fer recerca, però no només endavant, també endarrere. Tot el patrimoni d'oficis que tenim de generacions i generacions i generacions que van aprendre a fer coses sense necessitat de combustibles fòssils, sense necessitat de màquines. Tot això és molt important, no per posar-ho en un museu, sinó perquè hi hagi algú que sàpiga fer anar. Per tant, hem de contactar no amb els que tenen 40 i 50, hem d'anar als que tenen 80 i 90 que s'estan morint. És urgent anar a parar aquestes persones que ens expliquin com s'ho feien per viure abans que arribés el petroli. Per si hem de tornar algun dia. No estic posant un apocalipsi, és una realitat. I és una realitat no perquè tant de bon dia tinguem tant petroli que diguem que no ho fem servir, no volem. Perquè ja fem així i mola més, i a més tot el que surt encara enriquim més la terra. No per una comoditat, senzillament, que el petroli és tan còmode que el cremes i fas de tot. Si el motor d'explosió del cotxe és de les coses més ineficients que hi ha, encara ho diria. Per tant, recerca del passat i també del futur, clar que sí. Com podem compaginar les coses? I holístic, la paraula holístic, és una paraula que té molt a veure amb la transversalitat. El projecte del Raval és transversal. Fixeu-vos el que ens han dit. Totes les decisions que es prenen es tenen en compte. A través de l'economia, de la cultura i de la societat. Crec que eren aquests tres fases. I estan igualment representats. A la nostra societat, què té més valor ara? L'economia o la cultura? Què té més valor ara? L'economia o l'ensenyament? Què té més valor? L'economia o la salut? Doncs, senyors, o els hi comencem a acusar o això ningú ens ho farà per nosaltres. Per tant, si voleu podem entrar en més detalls, però crec que ja estic esgotant la meva aportació, però en aquest sentit, IDEOM, intentem desenvolupar un espai d'experimentació entenent que en un laboratori et pots permetre el luxe d'equivocar-te. És que ens hem de permetre el luxe d'equivocar-nos. Si no ens equivoquem, no aprendrem. Per tant, quan ja crees les normes, nosaltres en el nostre projecte sempre diem a la gent: tu vols formar part de l'experiment o et vols mirar l'experiment? Jo és el que us diria a vosaltres: voleu formar part de l'experiment o voleu ser espectadors de l'experiment? Si volem ser formar part de l'experiment, ja. Posem-hi ja. Ja des de lo primer. De lo primer, del que cregui cadascú, que revisar el que cadascú fa i com viu i veure amb quines coses podem acostar-nos a la coherència. Entenem que estem aquí. I aquí hi ha molta incoherència. Perquè jo, per venir avui aquí, he hagut de gastar benzina. Per mi hi ha un punt que em genera incoherència. Però crec que si l'energia que jo he gastat la puc transformar en una cosa, potser ja no és tan incoherent. Però alhora accepto que estic aquí. Estem aquí, per tant, haurem de viure amb aquesta incoherència. Però la incoherència és un impuls. És un impuls que em fa pensar: en temes energètics, com ho puc fer per ser més coherent? O em poso plaques solars, o em monto algun sistema d'energia alternatiu, o, per exemple, podria començar a pagar, en lloc de pagar Endesa, gas natural, no sé, podria igual pagar Som Energia, que és una cooperativa creada per usuaris que em garanteixen que l'energia que consumiré a casa meva està produïda per energia verda renovable. Al final, el cost és exactament igual, però jo què vull votar? Quan compro, jo voto. Si jo compro una cosa, estic dient: aquesta cosa vagi endavant.
Si en compro una altra, aquesta altra. Per tant, els diners és una manera de votar. No només cada 4 anys anem a les urnes, els diners és la real. Jo vaig a comprar a un comerç de proximitat a la botigueta perquè m'ho crec. Perquè la senyora Maria que hi ha aquí darrere és una persona que conec i vull que aquesta persona visqui bé. I si ella viu bé, jo també viuré bé. Si me'n vaig a una gran àrea comercial d'una empresa multinacional que a més no paguen els impostos a casa meva i evadeix i no sé què, què estic promocionant? Jo també tinc un iPhone, eh? Visca amb la meva incoherència. Però igual, intentaré no renovar-lo cada 3 mesos, o que l'oferta que em fan, o... Aquí dintre hi ha els gairebé... Sí. Votem una cosa, perquè tenim ganes de parlar i tal, per què no obrim una mica el temps que ens queda, un toc de gràcies, Nacho. Bueno, Ideo, sobretot és un grup d'amics, són no sé quant, 8-10 parelles, de 8-10 famílies, que van decidir ajuntar, o sigui, participar en un projecte que desenvolupa la persona en molts àmbits de la vida, econòmicament també, però ajuda a desenvolupar-lo des de l'àmbit cultural, espiritual, intel·lectual, de recerca, treballant temes com l'alimentació, com la salut, com la investigació, etc. I estan localitzats allà als peus de Montserrat, en una finca espectacular que estan reedificant d'una forma sostenible, molt amable i sobretot generant un espai de trobada entre totes les persones que hi participen. Perquè una cosa són les 8-10 famílies, una cosa és la quantitat de gent que es beneficia de la petjada que aquest projecte està duent a cap. Simplement per contextualitzar. Escolteu una cosa, va, preguntes, suggerències, coses que us han agradat, parlem-ne. Ramon, que tu tens moltes ganes de ser d'una inquietud. Jo ja he participat a l'anterior, ara d'un joc a l'altre ja. Juan, es diu Juanjo, persona interessant del territori. Tu creus que hi ha gent ruïna, que hi ha gent egoista, que hi ha gent manipuladora en la societat que estàs? Aquesta és una pregunta. I la segona, és visitable aquesta... Sí, el nostre projecte és un projecte obert de tal manera que inclús si algú digués jo és que vull estar allà, decidir i fer, només hi ha una qüestió, que és ser, i has de ser. O sigui, crec que per decidir les coses has de ser-hi. Una persona que ve de visita cada 6 mesos no pot decidir alguna cosa pel futur de tots, perquè no perd la perspectiva. El nostre projecte està obert i és tan fàcil com IREOM, s'escriu IREHOM, vale? És Institut de Recerca Holística de Montserrat, però també podria ser IRE, des del llatí cap a l'home. També, si algú li vol donar voltes, no està fent des d'aquí. Però, o podria ser IREHOM, a vegades, la vibració còsmica de l'univers. Sigueu creatius. Es pot visitar a través de la pàgina web, que és molt senzilla. Perquè hi ha una cosa que... Només recalcar això. És molt la importància dels petits grups. Ser petit és un avantatge. No és un inconvenient. És a dir, ser petit et permet tenir una flexibilitat, un arribar a la part humana. Sí. Jo el meu cap està ple de traus, de cops que m'he donat a cada vida. Ser petit no és un desavantatge. A vegades pensem que no... Bé, aquest projecte el vam començar 3 persones. I ara, actualment, com deia el Consell de Tribu, que és el Consell Executiu Administrador del Projecte, són 25 persones. Jo crec que deu haver passat en els últims 5 anys, potser ens arribarien gairebé a les 1.000 persones que han passat d'alguna manera gaudint o retroalimentant-se a través del projecte. Petjada és molt potent. No rebem cap subvenció a nivell institucional. En tot cas, sí que rebem aportació, si algú creu que pot. Però no és tant el demanar, sinó proposar. Quan anem a veure persones, els oferim l'oportunitat de col·laborar en un projecte. No et demano res, et dono una oportunitat. Tu veuràs si... Recordo una vegada va venir un empresari que es va posar les mans al cap i deia, però com pot ser? No,
pot ser que estigui movent, perquè un dels edificis emblemàtics és que hem construït una volta de pedra que fa 14 metres de llarg per 8 ample. I les pedres eren grosses, les vam haver d'aprendre a tallar, com es feia antigament, amb un mall, una pedra, les cunyes, etc. Però ho vam fer així perquè és que era el que es... No perquè era un capritxo, sinó perquè era el sostenible, era el que tocava, no hi havia més recursos i els nostres empresats ho veien així, no? Doncs aquest empresari va posar les mans al cap i deia, com pot ser que mogueu aquestes 50 tonelades de pedra amb les mans? Bueno, si fas una cadena de 50 persones i fas passar pedra, es pot fer, no? Me'n recordo a la tarda, em va trucar espantat i tal, i em va dir, mira, jo tinc dues màquines, que les tinc parades en un pati, no em foto res, us les deixo fins que acabeu per vosaltres. I va, bueno. Però quan entres en ressonància amb la vida t'ofereix una quantitat de coses. És que va sol. Va sol. I el que em deies de la codícia, etcètera, etcètera, sí, hi ha gent que d'alguna manera que viu en la foscor. Però no perquè crec que sigui una opció personal. És per una qüestió de que s'han hagut de refugiar en la foscor perquè potser allà creien que serien millors. Per exemple, una persona que necessita guanyar aquestes fortunes que va sentir a dir, no? Una sola persona acumula com el PIB d'un país. Jo crec que, a vegades penso, la deu tenir molt petita, eh? Sabeu què vull dir? És una metàfora de... No per tenir la més llana, més curta, són millors, no. Però, en el fons, és molt petita l'autoestima, que necessita tenir tant perquè els altres el reconeguem. Havíem entès això. Per tant, jo crec que sí, que hi ha gent... O sigui, jo estic segur que ara fa uns mesos, quan es van reunir el novembre al Foro de Davos, que es reuneixen cada any més de 1.500 empresaris que paguen tots ells per entrar en aquest Foro de Davos, que es fa en una muntanya suïssa, tots amagadets allà i protegits. Això val una entrada, l'entrada per ser allà val mig milió de dòlars per ser allà. És a dir, jo em puc anar, no sé pensant que hi faig algú per aquí vagi. Però, i clar, aquella gent que hi ha allà, que es reuneixen cada any, estan decidint coses molt importants de tots nosaltres. I jo no crec que posin a la persona al mig de les decisions, posen els seus propis beneficis. I crec que hi ha empresaris, o gent molt curiosa, que li importa bastant poc si per aconseguir un objectiu hi ha gent que es mor pel camí, o... Per tant, però crec que és més un tema de consciència. Si aquesta persona baixés de la muntanya i veigués el que està succeint, jo crec que canviaria. És ignorància. És ignorància. Puc parlar? Sí, sí. Hi ha alguna empresa, sembla que una empresa s'ha aixecat, el sac, o no? No? Us planteo una pregunta, una reflexió. Sí que és cert que moltes vegades això que diu Ruiz aquí, en aquest territori, ho solem col·locar a persones que tenen molts diners. O gent que, com diu el Nacho, no, clar, perquè és un tema, quan parlem d'innovació social, estem intentant un punt de vista de corresponsabilitat. Sí que és cert que hi ha persones que potser viuen en la foscor i que s'han pensat que allà estava la felicitat i la millor mà. Sí, és cert. Però quants de nosaltres no farien el mateix si es trobessin en una situació similar? Nosaltres, no per ser d'un territori com aquest, som menys foscos, que diguem. És un factor curiós. Jo crec que és interessant mirar-nos una mica en dintre. Ara fa poquet vaig atendre un cas que vaig explicar un dia al fòrum d'aquest any passat, que a part de treballar amb empreses, porto també un projecte pedagògic amb un allà amb l'Ajuntament de Barcelona, molt xulo. I vam tractar un cas d'una nena que la seva mama doncs no se l'estimava, no s'estimava gens. I fins al punt que la nena doncs, vivia doncs, històricament a la casa dels veïns, quan no a la casa d'acollida, i aquesta mama doncs, no volia saber gaire de la seva filla. Clar, qualsevol diria, quina persona més roïna, perquè no es preocupa de la seva filla. M'agradaria fer reflexió sobre això. No hi ha cap progrés, que sigui interessant, si hem d'utilitzar la paraula jutjar l'altre per les coses que fa. Per molt dolent que sigui, o que ens pugui semblar. Fixeu-vos que aquesta mama un dia, deslocalitzada per ahí, doncs la nena va contraure una malaltia, en concret va contraure una leucèmia. I aleshores doncs calia, per temes legals, calia que la mama signés
pues, se los pedía que s'havia d'operar i tal, no? I clar, tot això ho portàvem des de l'institut, una nena que tindria, doncs, com l'edat d'algun de vosaltres, algun de vosaltres, tindria potser 16 anys, una corteta així. I, bueno, sé que sou més gran. Tots hem tingut 16 anys en algun moment. I resulta que, clar, vam començar a buscar-la per all, a la mare, via Mossos, via policia i tal, i al final vam trobar, no sé si a Mare o a Granada, no sé, per allà baix. I la vam fer tornar una mica a força, no? Perquè signés. I vam organitzar la trobada allà a l'escola. Estàvem jo, estava cap d'estudis, estava la nena, la Laura, i quan vam treballar, tenia més nervis, quins nervis, no? O sigui, sa mare, l'havíem estat buscant unes setmanes perquè vingués a signar uns papers, no? Perquè si no la nena no es podia operar. Que al final, escolta, el jutge hagués tirat pel dret i s'hagués operat i ja està. No? Clar, quina sensació pot tenir aquesta nena respecte a la seva mare? És molt dur, eh? És molt dur. A qualsevol diria, ostres, és que resulta que no pensa en mi. Però aquella persona, a part de pensar en la seva filla, pensa en algú més? Quan va entrar la mare, tot i que jo ja m'havia treballat molt a la Laura i per fer aquest moment, no? Per veure com s'encaixava, quan va entrar la nena, o sigui, ho va patir tant que es va aixecar de la taula, de la cadira, i es va girar contra la paret. Molt heavy, eh? Molt heavy. Això no és indignació, eh? Això és molt més enllà. El que vull dir és que seria molt fàcilment jutjable aquesta home, molt fàcilment. Però crec que és el pitjor que hauríem de fer. Perquè si nosaltres haguéssim jutjat aquesta mare, li haguéssim tret qualsevol possibilitat de canviar de paradigma. De pensar que les coses podien fer d'una forma més cooperada, més associada. Entre altres coses, perquè jo soc del pare que pensa que aquell que no pot pensar en l'altre és perquè no pot pensar en si mateix. Qui no es preocupa per l'altre és perquè no s'ocupa ni es preocupa de si mateix. Qui no estima l'altre és perquè no pot estimar-se a si mateix. Vull dir, no ens quedem amb l'etiqueta de hi ha gent molt egoista i que viu en Mordor. Sí, és cert, però no és cap premi això, eh? Al contrari, és una desgràcia molt gran, que ens en fem càrrec entre tots, o serà molt complicat que puguem avançar, perquè en el moment que criminalitzem aquestes persones, nosaltres també estem contribuint a generar aquesta societat de nosaltres i els altres. Bueno, ho dic com a reflexió del tema, no? Que si hem de fer estratègia des de la innovació social, hem de saber molt bé com ens estem vinculant amb aquell que no opina i que actua moltes vegades en contra nostra. I anar en contra d'aquesta gent, no sé si això té a veure amb muntar guerres o coses d'aquestes. I avui les guerres no són amb canons, afortunadament. Alguna sí, però els que tenim aquí. Bueno, més coses. Per cert, la història va molt bé, eh? La mama aquesta va molt bé, eh? I ara ja se'l retroben, hi ha un espai de trobada i tot aquest és molt bé. Què més? Preguntes? Corretes? A mi m'agradaria aportar una petita reflexió del que he comentat abans de l'educació. Sobretot que s'entengui que el que jo he pogut comentar no va en contra de ningú. És a dir, gràcies als professors que cada dia estan a les aules fent el que fan. Gràcies. I penso que els alumnes han de ser conscients i també donar gràcies. El que sí que és necessari és que entre tots repensem com canviar les coses. Quan agafem consciència de que potser ho podríem fer millor, començarem a pensar que és possible fer altres coses. Aquí sí que és important que ens sacsegem els uns als altres per donar-nos que podem fer més. Podem ser més. Des d'aquesta essència construirem el que faci falta. Per tant, és molt important la comunicació. Els joves que esteu allà darrere, que us escudeu, que segurament esteu emprenyats perquè no esteu prou motivats amb el que feu. I potser us emprenyeu directament amb els vostres mestres, però és que els mestres formen part d'un sistema educatiu que tampoc són lliures per fer el que volen. I entre tots hem de crear aquest diàleg educatiu, perquè serà a través de les noves experiències, a través dels nous brots verds que sortiran d'això, que la comunitat educativa podrà avançar.
ara mateix la pròpia comunitat educativa està tenint una força davant d'aquesta incomprensió que hi ha, no? De la nova llei verd, del tema del català. A veure, ja arriba un moment que dius, ens hem de posicionar. I això està generant, jo crec que si ens ho agafem des d'un punt constructiu, generarà possibilitats noves. Però no ens hem de separar. Els mestres han d'integrar els joves i els joves han d'integrar els mestres. I les famílies. Inclús, i de fet el fet que avui estiguem aquí, penseu que aquí no solament hi ha alumnes, aquí hi ha entitats, hi ha empreses, hi ha ciutadans que passaven pel carrer. O sigui, aquesta aula avui és un lloc d'acollida i això és un lloc que compartir, crec que és molt important i que ha passat poques vegades a la història, poques vegades a la història. Jo crec que els centres educatius haurien de ser l'eix des d'on es pogués pilotar una societat, i no volia dir l'oficina de la Caixa del costat, però no ho diré. Crec que és més interessant dir la possibilitat, no? Jo crec que els entorns educatius hauríeu de liderar molt més quin tipus de decisions s'han de prendre a nivell de territori i ser molt més portes obertes, fer que les persones que viuen a l'altra banda del carrer d'aquest institut puguin entrar a les vostres aules a beneficiar-se de la gestió del talent que feu aquí dintre. Jo crec que quan un va a visitar un país, una ciutat que no coneix, és molt interessant, a part de veure els monuments i tal, anar a visitar les escoles, a veure què passa allà. Perquè entre les escoles, els mercats i les biblioteques, es veu clarament de quin peu calça aquella societat. I jo crec que s'ha de reivindicar moltíssim la gestió del talent que fan els profes avui dia, i molt especialment el d'aquest institut, que sempre han tingut molt clar que cooperar podia ser una gran oportunitat. I per això m'agradaria, abans d'anar acabant, practicar una cosa que crec que és clau per generar vincles de qualitat, no?, que permeten la cooperació, que és la gratitud. Diu que qui no pot agrair mai prendrà consciència real d'allò tan interessant i tan bonic que ens ha passat. Per això practicar la gratitud ens acosta molt a les persones, que vol dir jo et reconec i dono valor a això que hem pogut fer junts. I això que estem fent ara aquí, insisteixo, és una que succeeix molt poques vegades a la vida, molt poques vegades a la història nostra recent, i crec que hauríem d'estar agraïts. I jo us ho transmeto, jo us dono les gràcies perquè ha estat una experiència molt xula. En concret, aquí tenim alumnes de diferents instituts que els tenia aquí apuntats, que han volgut venir. Un és l'Institut de la Tecnificació Esportiva, que veu haver gent per aquí, l'Institut de la Sènia, benvinguts, i la gent que ha organitzat l'Institut del Montsià, que felicitats i moltíssimes gràcies. Hauríem d'agrair també als profes, perquè els profes no solament es dediquen a fomentar l'aprenentatge, sinó que fan una cosa molt més important encara, ens acompanyen. Moltes vegades des de les limitacions, però sempre des de la generositat i des de la inquietud de saber com podríem fer millor. I tots aquí uns anys recordareu, els que encara sou a l'institut, de lo importants que van ser aquells microgestos i aquells detalls que alguns profes van tenir amb nosaltres, no? Moltes gràcies als alumnes que han volgut coorganitzar amb nosaltres, un grup de més de 20 persones que han tingut pues, les ganes de fer tot el tema del protocol, de comunicació, etc. Però més enllà d'això, s'ha d'agrair el que hi ha darrere, que és una actitud, un esperit. Això és el millor que ens podria passar, perquè això genera bons moments, sinergies, des dels quals podem fer coses com aquestes. Vull dir que moltes gràcies. S'ha de donar també moltes gràcies al Consell Comarcal, que també ens permet fer aquestes coses, no? Sense ells no ho haguéssim pogut fer. Hi ha pocs consells comarcals que es dediquin a fer coses tan interessants com aquestes, molt pocs. I molt especialment s'ha de donar les gràcies a l'Oriol, al director de tot això, i al Miquel, amb el qual pues, compartim dies i batalles, que són les persones que tècnicament fan que això sigui possible. I com a coses que jo he après de vosaltres avui, és que el desenvolupament ha de ser integral, no pot ser solament econòmic. La Núria i el Nacho ens han dit que per tirar endavant els seus projectes, primer hem de dir molt clar que les persones són el primer. I a partir d'aquí generem moltes altres coses, entre elles economia. Que cal integrar, que no podem anar sols, i que guanyarà
aquell que sigui capaç de generar bons vincles de qualitat amb les persones al voltant. I que treballar junts no ha de ser una obligació, ha de ser un plaer. I qui no tingui el plaer de treballar junts, li tocarà la desgràcia d'haver de treballar en soledat. I, bueno, m'agradaria acabar amb una... amb un conte, si us ve de gust. Us ve de gust? Us ve de gust? Santi, a mi si ho permets, un incís només. Atenció! No, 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 si em permets, només un incís, perquè té relació una mica amb el que parlàvem, no? Des de per proximitat geogràfica amb el Raval, el tema de viure molt més d'acord amb la natura i sobretot i especialment amb la comunitat educativa formal que ens acull aquí, que és que aquest any a Barcelona, i per tant aquells que pugueu, perquè es fan una sèrie d'actes oberts a tothom, evidentment a la comunitat educativa que la integra, però també a altres ciutadans, se celebra el 100è aniversari de l'escola del Bosc a Montjuïc, de la pedagog. Ah, tu hi treballes allà? Aquest projecte que tinc, un dels instituts, és el Bosc. Ah, molt bé. Costat de casa meva. Exacte, doncs aquest any se celebra el 100è aniversari de la Rosa Sensat, que segur que la gent del món de l'educació la té com a referent, per tant, com a millor, jo intentaré anar-hi i tothom que hi pugui estar interessat que hi vagi, perquè crec que és un dels... Bueno, és l'escola més antiga de Barcelona, bueno, almenys municipal, segurament de les més antigues, si no la que més de Catalunya. És un projecte reeixit que encara es manté i és molt interessant. Pues allà ens trobem. Moltes gràcies per la iniciativa. Molt bé, pues us vaig explicar coses. Una família d'occidentals molt divertits que se'n van anar de vacances a un lloc entre la Índia i Pakistan, un lloc molt interessant, i resulta que caminant per allà van trobar un circ on feia un espectacle, i ostres, pues, anem a veure l'espectacle aquest del circ. I bueno, pues, total que van entrar allà i s'ho van passar, bueno, molt bé, però a part que s'ho van passar molt bé, van quedar molt sorpresos i molt sobtats, perquè una de les atraccions no era una atracció habitual, sinó que era una actuació única en el món. A l'home no hi havia hagut mai una actuació com aquella, no pel que feia, sinó pel qui era. Hi havia allà, ni més ni menys, que l'elefant més immens que ningú hagués imaginat mai. Era un elefant que arribava gairebé als 9 metres d'alçada. Segur que són metres, 9 metres d'alçada. Són monstres. És una cosa, bueno, com vosaltres. Algo tremendo. I l'elefant entrava allà a la pista, que era una pista especial per ell, entrava allà, feia quatre xurradetes, perquè no era important el que aquell elefant sabia, ni el que podia portar, era simplement aquella bestialitat, el que agradava a la gent. No era aquella una societat del coneixement, semblava. Els occidentals, com que també som d'aquesta caranya, doncs ens va encantar. I la família, quin elefant més bé. Després, quan això s'acabi, hem d'anar a parlar amb el director a veure que ens ensenyi de prop, no? I quan va acabar la funció, se'n van anar corrents i van anar als estables que hi havia allà fora. I clar, quan el vam veure allà, colossal, immens. Segurament no hi havia cap animal al planeta que tingués una desena part de la força que tenia aquell animal. Total, que es van acostar i es van adonar d'un detall molt interessant. Aquell elefant, que segurament era el més poderós del planeta, estava lligat a una estaca. Una estaca que feia exactament un metre d'alçada. Primeta. Al costat de l'elefant semblava una agulla clavada en un toll de mantega. I van dir, ostres, tanta riquesa, tanta força, és que podria escapar en qualsevol moment. Aquest elefant ens en portem per ahí i serien, bueno, ens tornaríem milionaris un dia per l'altre. Podríem muntar una cadena de McDonald's només amb aquest elefant. O sigui, serien rics, milionaris, multimilionaris. I el tenen lligat aquí amb una estaca que fa un metre, quan l'elefant fa 9. Que inconscients, realment, aquests orientals. No tenen ni idea de com funciona el tema. I es van adonar que
just al costat hi havia un riu, una riba, que gairebé no passava aigua, potser un pam d'aigua. I a l'altra banda de la riba hi havia una, doncs, un manat d'elefants, també molt grans, no tan gran com ell, però eren la seva família, i el cridaven. I l'elefant! I deien així, Mira, que no siguis tanto! Per què continues aquí, tens davant d'aquesta estaca? Diu, va, fes el favor, vine amb nosaltres, mira, que estem jugant aquí amb les trompes aquestes, i sempre estem donant un gest d'aigua. És molt divertit, vine amb nosaltres. L'elefant ni els mirava. Com si no els escoltava, de fet ja no els escoltava. Era una tan gran, estava allà davant de l'estaca. Els occidentals aquests van dir, anem a fer un favor a aquest circ, anem a parlar amb el director i dir-li el perill que corre aquest elefant, com el continuï lligat amb una estaca de... Perquè clar, per a que faci una mica així, amb el cap la desenterra. No? Se'n van anar corrent, escolti'm, miri el que està passant. És que el seu elefant és que girarà una mica el cap i marxarà. I el vostre circ ja no serà res. No podreu viure del vostre elefant. I resulta que el director els hi va dir, bueno, vosaltres no entenem, però aquest elefant està molt lligat. Aquesta estaca és molt més forta del que us imagineu. És una estaca de 9 metres, d'un metre, posa-li una estaca com a mínim de 10, que això és una bèstia, a part del que tenim aquí. I el director del centre els va dir, no, mira, jo t'ho explicaré. Aquest elefant, quan el vam caçar, era molt petit. Pertanyia a aquella família d'elefants que hi ha allà a l'altra riba. I resulta que aquest elefant, quan el vam enganxar, i tant que volia marxar d'aquí, gràcies, i tant que volia marxar d'aquí. I per això el vam lligar amb una estaca que media exactament la seva alçada, un metre. I clar, amb una estaca d'un metre no es podia escapar. L'hem lligat, ja l'hem lligat, i l'elefant aquell va plorar, va cridar, es va fer sang a la trompa, es va passar dies revoltant-se al terra per poder escapar d'allà, perquè ell volia, i ho intentava un dia, i un altre, però no podia, perquè nosaltres li havíem posat una estaca d'un metre. Era impossible que marxés d'allà. Ho va intentar tantes vegades, que i es va fer tant de mal de no aconseguir el seu propòsit, que va arribar un dia que va pensar que això no ho podria fer. Això no està fet per mi. I el dolor que suposa no aconseguir allò que tu vols fer, va aconseguir crear una creença, que és jo no puc contra aquesta estaca que mesura un metre. I un bon dia ho va deixar d'intentar. I es va creure que realment ell no podia amb aquella estaca, que l'estaca era més forta que ell. I van passar el temps i els anys. I l'elefant va anar creixent. I tant fins a que va créixer 9 vegades aquella estaca. Sabeu per què no marxa l'elefant? Perquè el més poderós no és l'estaca. El més poderós és la creença que té aquest elefant al seu cap, que encara veu aquella estaca a la seva alçada. Per tant, amics occidentals, no cal que lliguem una estaca més grossa. Diu, el poder més gran de retenir una persona és fer-li creure que no ho pot fer. Us ha agradat? Molts de vosaltres ens veiem a la tarda amb els voluntaris i voluntaris que queden cap a les 5. Escolta'm, moltíssimes gràcies. Gràcies.
Gràcies.